I acabam amb bàsquet. El pivot del Palma Air Europa, Richi Guillén, ha estat triat el millor jugador de la jornada a l'Alepo. Els seus 30 punts, 14 rebots i 38 de valoració global davant l'Amics de Castelló li han valgut el seu segon MVP de la temporada. El Canari també ha estat inclòs, el 5 ideal de la jornada.